bastantes organitzacions que no han donat el seu suport explícit com a organització, però que la seva gent, els seus militants, les seves militants, s'hi han deixat el temps, s'hi han deixat les ganes, s'hi han deixat els pocs diners que tenen perquè aquesta candidatura tiri endavant. Un cop més, la gent, les persones, han passat per sobre de les sigles i de mandangues d'aquest estil. I això és un honor de totes aquestes persones que hi han estat fotent les ganes. Ha sigut el triomf del que deia el marxista italià Gramsci, l'optimisme de la voluntat front al pessimisme de l'intel·lecte. O com ho diuen els companys i les companyes de Can Vies, si vols fer una cosa, sempre hi ha maneres per fer-ho. Si no vols fer res, sempre hi ha excuses. Aquest petit triomf que ja tenim, que ha sigut fer-se menjar les paraules al Rubalcaba i poder concórrer a les eleccions ha emocionat i ha omplert d'esperança. I hem de dir, no és la lluita la que porta l'esperança a la gent treballadora, a tota aquesta gent que massivament no anirà a votar a ningú, perquè ja no es creu a ningú d'aquests polítics professionals. Són les victòries les que porten l'esperança. Per això és tan important que quan es du a terme una proposta, que quan es du a terme una lluita, que quan es du a terme una candidatura es surti a guanyar. No a ser testimonial, a guanyar. I com a candidatura, nosaltres hem sortit a guanyar. Hem sortit a per totes. I alguns periodistes ens han retret que no tenim un programa específic. I la realitat és que el nostre programa són les idees i els plantejaments que portem durant anys i anys i anys i anys debatint. I són les lluites on moltíssims dels nostres companys i companyes estan participant i s'hi estan trencant la cara dia rere dia. Aquest és el nostre programa. La qüestió no és tenir o no un programa específic i perfecte. La qüestió és tenir o no tenir la força per implementar-lo. I el que necessitem és aquesta força. I aquí i avui l'estem ajudant a crear. Per altra banda, és amb tota la gent treballadora que estem, amb les nostres diferències, però a la mateixa trinxera, per confrontar aquesta classe política a la patronal, al discurs uniforme sobre els temes importants dels grans mitjans de comunicació de masses. Avui, mentre dinava al Terra de l'Escudella, m'estava llegint la directa i he vist un article de l'Amadeu Caselles, pres anarquista. I deia una cosa que és molt bàsica, però a vegades se'ns oblida. La lluita no és entre nosaltres, la lluita és contra el fotut sistema. No ho oblidem.